cames i olor de sal. Almes no veig gent surfejant amb un pam d'ona. Podria estar a casa muntant el pessebre, però aquesta cursa és tan bona. Corro per la línia del mar a l'esma amb ritme tropical. La nostra Califòrnia particular. El Rodalies no ens pot pillar i això no és res excepcional. A la cursa de nit